Som l'Andreu, el Martí, el Quim, l'Adrià i l'Albert. Avui us venim a parlar de les formes instrumentals del barroc. El barroc comença l'any 1607 amb la primera òpera Orfeu de Monteverdi i acaba l'any 1750 amb la mort de Johann Sebastian Bach. Les formes musicals del barroc es classifiquen en formes vocals i en formes instrumentals, però nosaltres només explicarem les formes instrumentals del barroc. De formes instrumentals hi ha de dos tipus, les formes menors i les formes majors. Per solista o agrupació de cambra, hi ha tres tipus de formes menors: la toccata, la fuga i la sonata. Toccata. Composició de forma lliure, generalment per instruments de tecla amb notes ràpides i caràcter improvisat que inicia una fuga. Fuga. Forma d'un sol moviment de textura contrapuntística basada en l'ús sistemàtic de la imitació. Sonata. Composició per un, dos o tres instruments en moviments contrapuntístics amb diferents textures, ritmes i està formada per dos tipus: d'acesa i de cambra. Formes majors per l'orquestra. Estan formades pel concert i la suite orquestral. La suite orquestral, composta per la successió de danses de diferents números variables, unides per la tonalitat en comú. Concert. Està format pel concerto solista i grosso. Composició orquestral en tres moviments: ràpid, lent i ràpid. Concerto solista. Un solista que s'alterna amb l'orquestra. I al concerto grosso, un grup de solistes que s'alterna amb l'orquestra. Aquí teniu el nostre esquema del treball que us acabem de presentar i esperem que us hagi agradat. Fins una altra!